missa del gall, el cant de la Sibil·la, tots els anys. Sí, ja són molts anys. Això com va començar? Conta'm-nos un poc. Sí, va començar perquè sabíem que en temps ja molt distants així a Gandia s'havia fet, igual que a la catedral de València. I com ja no existia aquesta espècie de prohibició d'allà del Concili de Trento, i es va creure que ja era oportú no sols recuperar la nostra llengua en la litúrgia, sinó introduir també algun element característic, tradicional de la nostra fe cristiana, de la nostra cultura també. La Sibil·la, què significa la Sibil·la? Sí, és una espècie de profecia, que això té unes arrels ja molt antigues, que ve inclús d'anterior al cristianisme i que es va, com tantes coses, es va assumir donant-li aquest significat d'un personatge que està anunciant la vinguda de Crist i unint-la, no sols la vinguda, diríem, històrica de Crist, sinó unint-la també al final dels temps, o sigui, l'última vinguda de Crist, i invitant a la conversió, al canvi personal. Es suposa que és dona, no? Sí, és una dona i per això sempre la representació ha de ser una veu infantil, que és el que ha sigut més tradició. La veu infantil, que és sempre un xiquet o una xiqueta. Antigament tots sabem que a les xiquetes no les deixaven cantar o actuar en l'església i ho feien xiquets, però sempre aquest caràcter infantil, que és precisament unit al naixement de Crist. Ja té solera, no? Ja té solera, sí. És la primera que es va restaurar. Afortunadament, anar restaurant-se en més llocs, però que la veritat és que així va ser la primera. Hola, soc Maria Vidal i soc Sibil·la 2003. Per segona vegada. Maria, què sents ara mateix? Estic més tranquil·la que l'any passat, perquè és diferent, ja sé el que tinc que passar. Suposa que això serà molt... t'agradarà molt, no? Sí, perquè m'agrada molt cantar. Què diries a la que vinga l'any que ve? O al que vinga? Pues que ho disfrute molt, que està molt bé, que sobretot cantar i desahogar-te i treure la teva veu, que ho disfrutes molt. D'una verge naixerà, Déu i hom qui jutjarà, de cascú lo bé i lo mal, al jorn del juí final. Mostrar-se en 15 senyals per lo món molt generals, los morts ressuscitaran
Jesucrist i es mostrarà en lo vall de Josafat, on serà tothom jutjat. Portarà casco escrit en lo front el seu despit, les obres que haurà fet, d'on haurà cascú son dret. Irene Creus Martí i sóc la Sibila de l'any 2006. Conta'm un poc què és la Sibila. Pues és una persona que en l'antiguitat cantava el cant de la Sibila i anunciava que tenia que venir un i que tenia que juzgar a la gent. Beneïsca Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Toni Martí de Xeraco és un dels que han vingut tots els anys al cant de la Sibila perquè és part participativa, és cantant del cor. Toni, quants anys fa? Jo crec que van començar l'any 79. La Sibila de Santana ha sigut precisament aquella Sibila que ha escampat per molts pobles de la comarca, i espero que per més, el cant de la Sibila com a un cant que ha sigut de tradició secular o mil·lenària més bé, i que s'ha recuperat així en Santana per el pare Vicent Faus, l'Escolapi, i ara que continua el pare Enric Ferrer Olivares, el qual és sempre una tradició tan antiga i al mateix temps el recordar el mite de la Sibila, que enllaça dos elements.
uns elements importants i que no són antagònics ni són contraris, com és el món pagà, com la Sibila com a element que introdueix en facultats adivinatòries i que introdueix el misteri o anuncia la vinguda del Messies des d'un món diferent, no? De la Sibila que intenta endevinar. Tots estem molt interessats en aquesta continuïtat perquè pensem que és una tradició molt nostra. Així s'ha fet ja com la missa del gall de Santa Anna i el cant de la Sibila, diguem com una cosa molt familiar, no? Sí, perquè tots els anys sempre notes com famílies que inclús ja porten els xiquets comencen ja a vindre i això és un indicador que la continuïtat està segura i que podem també de cara al futur, a pesar de que els temps no són a voltes els més propicis, ser, diríem, esperançats i perseverants. Vaig al col·legi Escola Pia. Això és la Sibila de l'any. Sí. Pastorets i pastoretes, veu-me llenya que tinc fred, no me la feu d'argelagues, feu-me-la de romeret, de romeret. Pastorets i pastoretes, tant que volíeu saber d'una barcella de dansa, quants bunyols es poden fer, es poden fer. Irse! En les festes de Nadal, les dones són matines. Com va començar i quan s'es fa? Sí, vam començar en 1979, o sigui que ja portem uns quants anys. I és simplement la recuperació del que ja es feia antigament, tant a Gandia com a València, Palma de Mallorca, i en general a tota la cristiandat medieval i també del segle XVI i el Renaixement. I un acte totalment en valencià que acaba en productes valencians. També sí, perquè després aquestes bones persones que ens acompanyen sempre volen obsequiar a tots els que han participat en la celebració a base de productes nostres, des de la mistela, els bunyols, els dolços, és a dir, i els torrons, compartir tot allò que ens dona alegria i que és una mostra del que estem vivint. I una bona pujada per baixar el sopar de Nochebuena. També, i la vista, perquè des d'ací estem contemplant gran part de la comarca de la Safor, la costa, el Montgó de Dénia, i no sé, és tan impressionant que és millor vindreu a comprovar-ho personalment. Pues bon Nadal i que dure molts anys. Moltes gràcies.